Les poblacions europees i asiàtiques actuals, i també les africanes, provenen d'un petit grup africà que arribaria a la Xina fa uns 67.000 anys, a Austràlia fa uns 60.000, a Europa, des de l'Àsia, fa uns 40.000 i a Amèrica, entrant per Alaska, fa entre 15.000 i 50.000 anys. Això fa que els genomes de totes les poblacions del món siguin extraordinàriament similars, així com també els trets que ens han fet humans, incloses les malalties. Les diferències físiques són simples adaptacions al medi. La idea fonamental és que Darwin va ser un visionari. No tant perquè ens expliqués, que sí, també ho va fer, que existeix l'evolució, sinó perquè per primera vegada se'ns va donar un mecanisme de com funciona l'evolució. I ell va ser el que va encunyar la idea de selecció natural. Jaume Bertran Petit és director d'ICREA, la Institució Catalana de Recerca i Estudis Avançats. També dirigeix la Unitat de Biologia Evolutiva de la Universitat Pompeu Fabra. Els desplaçaments que ha fet l'espècie humana al llarg de la seva història ha fet que les poblacions es barregessin i es conformessin noves variants d'ADN. La diversitat genètica humana és extraordinàriament petita. A vegades nosaltres podem pensar que hi ha una gran diversitat entre els humans perquè veiem diferències en la pigmentació i en l'aspecte físic de les persones. El genoma dels éssers humans és molt semblant perquè som una espècie amb una història evolutiva molt recent. Els canvis físics que ens diferencien són només una adaptació a les condicions climàtiques en les que vivim. Així, les poblacions africanes tenen la pell més fosca perquè han de suportar una radiació solar més alta, però genèticament tots som igual. L'estudi de l'evolució dels gens també ha permès descobrir quines malalties són més comuns, segons la regió del món. És que entendre la diversitat genètica dels humans i entendre la distribució de la susceptibilitat a malalties són dos terrenys que se'ns han unit actualment d'una manera total, de tal manera que nosaltres ara, estudiant els genomes, podem fer un mapa de les susceptibilitats genètiques en diferents llocs. Per al doctor Bertran Petit, el segle XXI serà el segle de la biologia i la genètica. Entendre com la informació que tenim en els nostres gens ens fa a cadascú de nosaltres obrirà la porta al coneixement dels nostres orígens sobre la Terra. El que hem de fer és conèixer com aquest genoma ens genera a cadascú de nosaltres, com la informació del genoma acaba sent això, informació per la vida.